Voleu saber una cosa curiosa? Esta taverna era meva. Quan el sol s'amagava per la punta... Disculpa que talle. Indiana Jones. Em deia, perquè jo vaig ser qui va dissenyar esta taverna. Si hagués nascut així, preferiries que vingueren bona cosa de turistes en les butxaques ben plenes. Sí, sí, així no te la prèvia. Tu deu ser... Samuel Suárez. Ens esperaves? Sí, clar que sí. 21 anys. Això comença a semblar una mena de trampa. Bruno, ja tens la teva història. Tres homes estrangers són convidats a una boda. Han d'estar en un lloc en el qual no han estat des de fa 21 anys. Convidats per una dona a la qual no veuen des de fa 21 anys. Espera un moment. Estàs dient que dona no ens ha convidat? No. Lamento molt llançar-te a perdre la teua meravellosa sorpresa. Però l'última volta que vaig veure dona em va dir que no volia tornar a veure mai més. Així que, si has sigut tu la que va enviar aquestes invitacions, jo no hauria d'estar així. Continua sent dona! Estira que ja no sé com. Saber el que hi havia sigut. El què? Este lloc, la taverna. Jo sempre vaig voler tornar i construir-la, però ella se'n va marxar. Importen més els edificis que les persones, no? Què? Conta'm alguna cosa de ma mare. Ta mare? Era una dona irresistible, única. Parlàvem, ens barallàvem, moltes coses. Vaig ser jo qui la va portar fins a ella. Però això no va ser l'única cosa que vas fer, veritat? Ella què t'ha contat? No, res, mai no va parlar de tu. Tu vas dir que ta mare sempre estava parlant dels seus amics de joventut. De què va això, Sofí? Què estic fent així? No sé per què estic així. Sam! No, deixa que et diga que em sembla genial. Sempre he volgut tindre una filla. I si t'ha crescut, millor encara. Però, Sam... Ja ho sé, ja sé que vaig una mica de pressa. Ta mare sap que ja ho saps. No, que ja no tenia idea que... No importa, escolta. Qui et portarà a l'altar? Ningú. Però, jo. Tu? Sí, i parlaré abans amb ta mare. A mi no m'espanta molt. Ja. A propòsit d'eixa boda. Vaja! Encara conserves la meua gaita. Sí, es falta les visites que no són benvingudes. A tu no et fa falta una gaita per espantar cap visita. Jo no ho faria. Mossega més que lladre. Ja ho sé. Encara conserve algunes cicatrius, vols voler? Què vols, Sam? He tingut una idea per una ampliació. No necessite cap ampliació. Per què has vingut? Dona, estàs vivint el meu somni. Vine, la taverna. Este era el meu somni. Doncs ara és la meva realitat. Molta feina i una hipoteca asfixiada. Si vols, puc pegar-li una miradeta al terrat. No crec que t'aguanti fins a l'hivern. Jo m'ocuparé del meu terrat, gràcies. Està bé, dona, fes-te la màrtir. Jo també tinc dos fills, per si no ho sabies. Imagina el dur que ha sigut per a tu d'una Sofia Soles Puol endavant. Sóc ton pare. No puc portar-te a l'altar si no estic segur que vas a ser feliç. Ja parla de sort la meva mare i ella el coneix molt millor que tu. Aquí, amb Dona Sheridan, la Dínamo. Què sap ella de bodes o de divorcis? Mira, jo tinc 21 anys d'experiència que es poden resumir en 2 minuts. Eres jo, Sophie.
Tens tota la vida per davant. Ara no, Sam, per favor. Sofi, jo també vaig tindre la meva meravellosa boda amb el meu fantàstic pastís. Però no sempre té un final feliç. Dona. Ara no, Sam. Dona, hem de parlar. Sofi m'ha dit que la duràs tu a l'altar. Així és. Qui ho ha de fer, si no? Què en dius de son pare? Son pare no és així. Això és el que ella volia, que son pare la volguera adoptar. Potser son pare també vol el mateix. Què? No pots fer-me això, ara, Sam. No vull escoltar-te. Dona, hem de parlar. Es tracta de nosaltres. Un moment, un moment. Això vol dir que Sofi pot ser filla meua, però al mateix temps també pot ser filla de Bruno. O fins i tot de Xavi. Sí. Perquè vaig ser tan estúpid que esperava trobar-te tancada en la teva habitació, però en lloc d'això em digueren que ja estaves en un altre tio. Així que me'n vaig tornar i Laura em va dir la classe d'estúpid que era i es va casar amb mi per demostrar-me. Per què t'has de perdre una boda tan meravellosa? Què en dius, dona? Necessitaràs un home que t'ajudi a portar tot això. Estàs boig? No seré una vida, man. Ni jo tampoc. Sóc un home divorciat que ha estat enamorat de tu des de fa 21 anys. I des que he posat els peus en esta illa, estic boig per demostrar-te. Què en dius, dona? Només serà per a la resta de la teua vida. How dull it seems, yet you were the hero.